Tenim molt al cap que els aliments ecològics, de nou, o produïts d'una altra manera, són més cars, i això és una falsetat total, perquè al final sí que tenen un preu just, però llavors el que hem d'una mica avaluar és la nostra escala de valors, amb què ens estem gastant els diners, respecte als costos ocults dels productes alimentaris, respecte a com podem convèncer la gent que tingui una mirada cap al producte local i o ecològic, naturalment. Ecològic sempre pensant que ve de l'àmbit local. D'acord, sí. O sigui, podem mirar tot el que hi ha al darrere d'aquest producte, tota la contaminació, tot el tema aquest de la vulneració dels drets socials, dels drets de la natura, al final d'aquesta intoxicació que ens estem fent, del subsol, de la salut, d'acord, això ho podem tindre, però no diria que amb això no els convencerem fins i tot, encara que sigui una evidència, encara que ho paguen amb la salut, encara que el seu entorn es degradi. Aquí és on ha d'entrar la política en el sentit de per què no imaginem altres coses. En aquest cas, l'alimentació bona, sana i justa ha d'estar a l'accés de totes les persones. Per tant, jo sí, naturalment, tinc un model de mercat local, òbviament, però a dia d'avui la gent està acostumada a anar al supermercat. La política hauria de fer que existeix una xarxa de supermercats públics proveïts des del local. El drama de tot plegat és que en territoris com aquest, per exemple, no estaríem ni preparats mínimament per poder subministrar aquesta petita xarxa de supermercats en aquest cas. Per això hem de fer una feina prèvia molt més gran. Tenim un tant per cent tan petit de pagesia que no és capaç ni d'alimentar ni un 1% de la població que tenen ara, molt probablement. A Catalunya estem parlant d'un 40% de la sobirania alimentària. O sigui, tenim una fragilitat enorme que no s'hi posa l'atenció i el que fa és que siguem territoris molt fràgils perquè naturalment tancarem fronteres, ja no físicament. Vull dir que el comerç de mercaderia canviarà moltíssim, no vindrà el menjar de tot arreu, serà molt car i cada vegada el producte, fins i tot el producte que podríem dir que no està tan ben fet, no vull despreciar-lo perquè al final també surt de l'esforç de moltes persones, aquest també és car, ja serà car de fet, i segurament s'acostaran els preus als productes ecològics locals perquè al final el que també aporta això, la producció ecològica local, és que al final el preu el posa la persona en ella mateixa, arrel de valorar el seu treball i el que li costa, oferint-lo al preu just que considera. I segurament en un futur no gaire llunyà ens trobarem que aquests costos, aquests preus finals del supermercat i de la pagesia local no seran tan llunyans, perquè alguns, en aquest cas els del súper, els hi haurem afegit els costos afegits de l'encariment dels combustibles fòssils, en aquest cas, i al final estarem pagant tots aquest preu suposadament car. Per tant, serà el moment també de triar, tot i que torno a dir que hauria de ser la política pública que donés abastiment d'aquest producte de proximitat local i ecològic a tota la població, que això el que faria és, naturalment, igualar les desigualtats que també existeixen en l'alimentari.